Molt bé, molt bon dia. Acabem de tenir la Junta de Portaveus aquí en el Parlament i realment només hi ha hagut un punt pràcticament de l'ordre del dia, que és veure els temes que durem, l'ordre del dia que durem dimarts que ve. Per això jo aprofitaré per comentar-vos dos temes que són d'actualitat. Avui que crec que són d'actualitat. Un d'ells relacionat amb la notícia que ha sortit de les urgències sanitàries que estan col·lapsades. Ahir mateix, aquí, el govern, a través de la seva consellera, senyora Gómez, presumia de gestió sanitari i justament ahir mateix varen saber que hi havia un col·lapse a les urgències dels hospitals de Son Espases i d'Inca. Per tant, aquell magnífic govern que presumeix de fer-ho tot molt bé, ha tingut 2 dies a la sala d'observació a pacients a l'espera de passar-los a planta. Des de luego, aquell govern d'esquerres no diu que això són retalls, sinó que el que diu és que per motivacions econòmiques ha hagut de tancar un parell de plantes de l'hospital de referència. Jo crec que aquí queda clar i trasllueix un problema que hi ha dins l'atenció primària. L'atenció primària, la gestió que s'està fent per part d'aquell govern d'esquerres és caòtica. Hi ha municipis que s'han quedat sense metges i infermeres durant bastants de dies, municipis allà on la gent, quan no se troba bé, telefona i no se troba atesa i, per tant, vota el que és l'atenció primària i se dirigeix de cap als hospitals i se produeix aquell col·lapse. I això, com dic, passa quan els ciutadans no estan ben atesos dins el que és els serveis d'atenció primària. I no depèn dels metges i infermeres, depèn del que fa la gestió dels metges i de les infermeres. Perquè tots els coneixem, els professionals sanitaris estan fent una feina extraordinària, estan lluitant contra els elements i contra una mala gestió a l'hora de planificar aquesta atenció primària. Les passa ben el mateix en tot el que són les llistes d'espera. Aquí tenim gent que ha d'esperar més de 6 mesos perquè siguin operats. Hi ha unes llistes d'esperes que fins i tot se traslladen a l'atenció primària, cosa que era impensable fa un parell d'anys. I ara tot es dona-li l'excusa en el virus, en el coronavirus. Jo crec que això, com dic, són realment retallades en tota regla, retallades quan aquell govern té un pressupost expansiu, té més d'obres que mai, té més de 1.000 milions d'euros cada any més en els que treballar que els que hi havia fa només uns pocs anys. Un altre dels temes importants que crec que també han estat notícia ahir és aquesta reclamació de SIVA de l'any 2017 que mos deu el govern d'Espanya a les Balears i a la resta de comunitats autònomes. Aquí mos deuen 78 milions d'euros. I el que ha quedat clar també és que la senyora Armengol va renunciar a aquells 78 milions d'euros. Va tornar a cotar escapa davant Madrid i se va ajonear davant en Sánchez i no va voler reclamar els 78 milions d'euros. Ara, supos que la senyora Armengol ja haurà telefonat en el Partit Popular per donar-li les gràcies perquè el president de Castella i Lleó ha aconseguit, a través dels tribunals, que el Tribunal Suprem li doni la raó. I en base a això, si la senyora Armengol també reclama aquell dobbers, Balears també tindria aquells 78 milions d'euros. En 78 milions d'euros se poden fer bastantes de coses. Podria donar un grapat de 1.000 d'euros a cada un d'aquells autònoms que tan malament ho passen i que no arriben a final de mes. O fins i tot podria invertir més dobbers perquè aquestes coves de la fam se reduïssin. I l'altra cosa que també voldria dir avui és, perquè està en notícia i crec que també és fonamental, és aquest conveni d'ajudes directes que han de venir de Madrid que nosaltres, que sapiguem, Balears encara no va firmat. Allà hi ha 6 comunitats autònomes que van firmat i sembla que aquí la senyora Armengol està molt tranquil·la i no se'n dona compte realment, almenys només ho fa de boqueta, no se'n dona compte que aquí els autònoms i les empreses ja haurien de tenir aquells dobbers que teòricament han de venir de Madrid, aquells 850 milions d'euros que se diu que han de venir, però que primer s'ha de firmar aquell conveni. Si per firmar, només per firmar un conveni, s'ha d'estar tant de temps i no se li ha donat la prioritat que pertoca dins els serveis, tant jurídics com tècnics, del govern de les Illes Balears de la senyora Armengol, ja ens podem fer una idea del que pot passar a l'hora de gestionar-los. Els autònoms, les empreses i els treballadors i les famílies no poden esperar tant de temps. Per tant, exigim a la senyora Armengol que si no ho ha fet ho faci de forma immediata, enviar firmat aquell conveni i reclamar que ens comencin a venir aquells dobbers de cap a Balears.